Benvinguts i benvingudes a aquesta xerrada. Tenim com a convidats tres persones que representen tres sectors diferents de la cultura. En primer lloc, us presento a Raül Patiño. Hola, bona tarda, Raül. Hola, què tal? Què tal? Moltes gràcies per Gràcies per convidar-me, acceptar la Rita. nostra invitació. Raül és pianista i director d'orquestra. Actualment és pianista acompanyant de dansa a l'Institut del Teatre i a l'Oriol Martorell. També participa actualment en el musical Pegados de Barcelona i ha participat en altres musicals com El Rei León, La Bella i la Bèstia, etc. Posteriorment ens explicarà en Joan Aldabert. Hola, bona tarda, Joan. Hola, bona tarda. Què tal? El Joan és escriptor i editor. Ha escrit diversos llibres, entre ells Hereus de demà, Amb ulls de nen, Barça ou Barsac i Reflexos del passat. I també ens explicarà una mica com la pandèmia ha afectat a la seva trajectòria professional i quin futur veu el seu sector. I per últim, Ivana Miño. Hola, Ivana, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal? Com estàs, Ivana? Gràcies per acceptar. Igualment. A vosaltres. Doncs Ivana és actriu i presentadora. Aleshores, us convidem a que un cop hagin acabat les xerrades, que duraran entre 10 i 15 minuts cadascuna d'elles, doncs feu les preguntes que vosaltres considereu oportunes, que jo traslladaré posteriorment als nostres convidats. Gaudiu d'aquesta xerrada i endavant, Raül. Hola, bones. Doncs espero que s'escolti bé. No sé si està arribant. Sí? Val. Primer de tot, tornar a agrair Rita i Joan Ramon per convidar-me. És un plaer estar aquí amb els meus companys, el Joan Aldabert i la Ivana Miño, xerrant una mica sobre tota aquesta situació que ens ha tocat viure, no? Em presento, soc el Raül Patiño, soc pianista, director d'orquestra, com has dit, quasi tota la meva vida he estat fent musicals i ara actualment estic més fent de pianista acompanyant de dansa. Començant pel principi, quan va arribar això del Covid, doncs intentaré posar-me una mica en el món musical en general, perquè hi ha moltes casuístiques, llavors és difícil, però crec que és millor fer com una imatge global de tot el sector, no? Evidentment no soc expert de res, o sigui que donaré la meva opinió personal sobre tot el que ha passat, però espero que entre tots també podem treure alguna cosa de profit, no? Doncs en el món musical va arribar com a tothom, de cop i volta, sense avís, i ens vam trobar confinats. I això va fer entrar en pànic a tota la professió. Tot i que tothom pensàvem que era una cosa temporal. Aquí estarem 2 setmanetes i ja està. I és com, d'aquí 2 setmanes tornem a la càrrega i no passa res. Després es va veure que, no, una mica més, un mes. Després, ostres, 2 mesos. I aquí és on començaven a venir els problemes. Llavors, com a part negativa, doncs clar, es van tancar totes les sales de concerts, els teatres, de cop i volta tot el sector és cap bolo, sense ingressos. Moltes empreses amb ERTEs. Per exemple, en el meu cas personal, jo estava al Rei León i es va aturar tot i tothom fora, sense més, o moltes produccions es van tancar i no hi havia res a fer, perquè les empreses també estaven lligades de mans. Si no tenien ingressos no podien mantenir la plantilla. Igual que la restauració i tal, el que passa que en el món de la cultura crec que potser no s'ha parlat tant o és com que és un sector bohemi que és com si no hi hagués 5 persones darrere, que subsisteixen d'aquesta professió. Llavors, per part de l'Estat, les ajudes van arribar tard, de manera escassa i de manera molt malament gestionada, perquè treien, per exemple, a nivell musical o pels autònoms, traiem una partida i només hi haurà 10.000.
i després intentaves accedir a la web per tal i estava bloquejada, no? O sigui, semblava com si es riguessin, no? A la nostra cara. Per buscar la part positiva, no? Perquè també penso que és algo bo de treure, doncs va ser una època de creativitat, no? Perquè la gent estava a casa, amb temps, va sortir tota aquesta dinàmica dels músics als balcons, no? La gent doncs, tenia temps per composar, inclús mira, per estar en família, no? També ens ha fet veure lo important que és la cultura en general, no? Perquè va ser com una de les coses a les quals la gent es va aferrar, no? Pues això, a la música, al Netflix, no? Bueno, l'art en general ens va fer tenir una mica d'esperança en tot aquest primer confinament que teníem. Inclús ens va fer arribar a ser com més solidaris, no? O, no sé, recordo ara mateix quan sortíem al balcó i saludar els veïns de l'any que mai havies vist ni havies parlat amb ells i de cop era com un sentiment de col·lectiu, no? De societat, que això també crec que era una cosa positiva. Bé, com sabem, el Covid es va allargar, no? Llavors ja, clar, la cosa va ser una mica més preocupant, no? Perquè a nivell econòmic ja era en plan subsistir o reinventar-se, no? Perquè molta gent, bueno, a nivell empresarial, molta dificultat perquè no es podia programar, no es podien obrir les sales o a l'estiu es va obrir algun concert, però en general estava tot molt difícil. Va arribar la segona ola, els aforaments limitats dels teatres, no? No sé, la meva visió personal és que, per exemple, a l'hostaleria, tot aquest sector és com que hi havia més visibilitat o més... Doncs s'ha d'obrir, en canvi els teatres, com és algo secundari, però està comprovat i hem vist que la cultura és algo necessari i és un bé principal, no? Per la nostra vida, no? A nivell dels músics, doncs, bueno, molts van començar a tirar d'estalvis, els que tenien, de coneguts, de contactes, no? Va suposar també un auge de les tecnologies online, no? Van començar els concerts en streaming, les xarxes socials, no? Compartir doncs, la creativitat i el material que tenien cadascú, intentar ficar-ho online per poder subsistir o fer, diguéssim, la feina habitual d'una altra manera, no? Això va suposar també, per una altra part, un aprenentatge exprés per fer-ho possible. També molta gent s'ha reinventat en el món de la docència, no? Dels cursos online, per Zoom, no? Com estem fent ara mateix, no? Jo personalment, per explicar també la història personal, em va agafar just en un impàs que també tornava, jo vivia a Madrid i llavors vaig tornar a viure a Barcelona per acompanyar dansa, o sigui, en realitat a mi no em va afectar molt directament perquè vaig tenir la sort de poder estar en el món docent, no? Que almenys la qüestió econòmica la tenia solventada, no? Sí que vaig viure aquesta transformació. Per exemple, jo vaig estar aquells 3 mesos acompanyant classes de dansa online, que era bastant curiós, no? Perquè jo tocant des de casa, no? Des d'aquest despatx, i tots els alumnes des de casa seva ballant com podien, no? Perquè allà entre l'armari, el llit, no? Això ho explico més també perquè la gent es pugui fer una imatge, no? Ostres, què suposava per aquest món musical, no? Encara que fos a nivell de docència, no? Que també va ser maco, en certa manera, perquè com estàvem tancats a casa, era un moment d'oasi mira, ens connectem amb l'exterior i almenys compartim una estona, no? I en quant al futur del que ens espera, doncs crec que ja ho estem vivint, no? Bueno, la part negativa és que si no arriben més ajudes o va acabant aquesta pandèmia i ja arribem a la immunització global aquesta que desitgem tots, doncs molts músics, bé, de fet estic en contacte amb companys que no tenen res o estan treballant d'altres coses perquè ja no es poden reinventar més, no?
En aquest sentit, vull mencionar, per exemple, la feina de l'ESMAC, del Sindicat de Músics Activistes de Catalunya, que han estat recolzant un munt, mirant totes les ajudes que hi havia, informant a tot el col·lectiu. Després, la part negativa d'aquesta nova era, diguéssim, és que som sers humans i necessitem el contacte, no? L'expressió de l'art és una experiència vivencial, sensorial, que no es pot igualar en el món online. Això, per molt que intentem, jo crec que no es pot substituir, no? Però, per altra part, i tornant a buscar la part positiva, doncs, fa també que no hi hagi fronteres, que podem arribar a gent que d'una altra manera potser no arribaríem, no? I bé, o sigui, tenir més cultura a l'abast de la mà. Aquesta és una mica la meva visió o el que puc aportar com a experiència personal de tota aquesta època, des que va arribar el Covid. Així que, si us sembla, dono la paraula ara al meu company, el Joan Aldabert, que pugui explicar també la seva part. Hola, bona tarda. En primer lloc, agrair al Raül per la presentació que ha fet i moltes gràcies per haver-me convidat avui aquí i també vull saludar a la Ivana, que s'ha incorporat ara. Més que res, jo soc el Joan Aldabert, soc escriptor i editor, com han presentat abans. Soc editor d'una petita editorial, una jove editorial, que es diu El de Talent. I nosaltres publiquem pocs llibres, això justament és el que ens fa diferents a la majoria d'editorials, perquè seleccionem molt el que publiquem. I ara, escoltant el Raül, estava veient que ell tenia les preguntes molt en ment. Jo m'he fet un petit guió, que aniré seguint, però se m'ha oblidat apuntar-me les preguntes. Vull dir que, si veieu que em perdo en algun moment, recordeu la pregunta. En primer lloc, crec que hi havia una pregunta sobre com ens va afectar el que seria el confinament, el Covid, en els primers moments, en el nostre nivell cultural. Doncs, per destacar una mica el que va ser per nosaltres el confinament, dir que nosaltres estàvem treballant just quan va començar l'estat d'alarma i que vam estar tots confinats a casa. Vam començar un projecte que es deia Històries Confinades. Històries Confinades és un projecte que vam fer amb 19 autors i autores de Sant Boi de Llobregat i que va coordinar l'Amadeu Alemany, que és un escriptor de Sant Boi i que també és locutor de ràdio. I aleshores aquest llibre, del qual també vaig participar jo també com a autor, i que era un convidat perquè jo soc de Barcelona, doncs aquest llibre era sobre el confinament, de com havien viscut el confinament, aquests escriptors i escriptores, i era un llibre solidari. Vam fer 3.000 exemplars que es van regalar a la població de Sant Boi i participava l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat, la Diputació de Barcelona i dues empreses, que eren Eco i Panet. Aleshores, això ja va ser una gran dificultat, per dir-ho d'una manera, en quant a gestió, perquè era això, que acabava de començar el confinament i les reunions telemàtiques, per exemple, que estem tenint ara una mateix, doncs eren una gran novetat en aquell moment i va ser complicat fer-ho. Després també gestionar-ho amb el que seria l'Ajuntament, amb Diputació, etc. Tot això era, a nivell de gestió, era bastant complicat i ho vam haver de solventar. A part d'això, doncs, també m'he apuntat, per exemple, que el tema de les presentacions, que és una altra gran dificultat afegida, doncs que amb la pandèmia les presentacions es van posar en perill perquè no es podia fer res que fos presencial i les presentacions virtuals doncs en vam fer alguna, però tampoc era una cosa que féssim gaire. Aleshores, una mica per destacar el que és a nivell de presentacions, vull dir que teníem diverses presentacions programades i a nivell anecdòtic, per exemple, jo just el dia abans de l'estat d'alarma havia quedat amb la Sor Lucía Caram, que feia un any ja que li comentava un tema que volia fer una presentació amb ella i doncs havíem quedat just el dia abans i li vaig comentar que volia presentar el meu llibre Barça o Barçac, que és l'últim que vaig publicar i que volia destinar part dels beneficis a una ONG per destinar als nens. I volia que fos una presentació que vingués moltíssima gent, fer-ne molta difusió i tot. I, evidentment, amb la pandèmia, ni gent ni res, perquè tothom a casa. I, va doldre una mica en aquest sentit i això és un altre tema, que les presentacions també estaven en perill.
Després també, una altra tercera dificultat va ser el que seria la venda de llibres. Doncs les llibreries també van tancar i aleshores es va promoure molt el que seria la lectura virtual, la lectura a través d'e-books. Jo mateix, per exemple, que estava acabant la carrera, doncs havia de buscar els llibres i a sobre eren uns llibres que eren molt complicats de trobar i cadascú buscava la vida en aquest sentit. Després també, en aquest sentit, doncs, hi havia un institut, per exemple, que també estava com a lectura obligatòria un dels meus llibres, l'havien de llegir, i necessitaven el meu llibre i no el trobaven enlloc. I aleshores, per comprar-lo, l'havien de comprar a través d'internet i va haver un problema amb l'empresa de missatgeria doncs, perquè estaven sobrepassats amb tants enviaments, amb tanta feina i doncs, va ser molt complicat per ells i que va haver de buscar una altra empresa que pogués fer els enviaments. Vull dir que tot a nivell logístic va ser molt difícil a nivell de confinament. Després, la segona pregunta, si me la podeu recordar. No, una mica volíem saber si per vosaltres havia sigut més important subsistir o reinventar-se d'alguna manera. Jo crec que nosaltres som una jove editorial que seleccionem molt el que fem i ja subsistim de per si des de fa molts anys, perquè també tenim una altra empresa i ens dediquem també a l'altra empresa. Vull dir que això també és una mica com un hobby per el nostre amor per la cultura. Qual cosa tampoc fem uns projectes que vulguem viure realment d'això. Aleshores, partint d'aquesta base, nosaltres ja tenim un altre enfoc. Aleshores, també ens hem reinventat una mica, en aquest sentit, sí que és veritat, perquè, per exemple, ara estem fent un projecte, que just avui hem anat a la impremta, perquè ja havia sortit, que és un projecte que es diu Un republicano español, muerto a los 20 años, i és un còmic de memòria històrica. I és un còmic molt potent, que de fet ha sortit a diversos mitjans de comunicació, també a TV3, i que traurem per Sant Jordi. I aquest projecte, la gran novetat va ser que el vam fer a través d'una plataforma, el llançament. És una plataforma cultural en la qual vam penjar el còmic i la gent, si volia, doncs, podia comprar de manera anticipada aquest còmic i per un preu més raonable, però a sobre també el que facilitava és que ja tenies una subvenció prèvia per tal de poder tirar endavant el que seria el projecte. I també mantenint les distàncies, doncs cadascú tenia el seu llibre a casa. Vull dir que això ha sigut una gran renovació per nosaltres. I també dic que, per exemple, estem en un altre projecte, que és un projecte de difusió i de digitalització de patrimonis culturals i que estem treballant, per exemple, amb l'Euroregió, amb el govern de les Illes Balears i amb la Generalitat de Catalunya. I ja després la tercera pregunta, crec que és com preveiem que serà el futur. Doncs jo crec que les ganes de llegir no s'han perdut. Cadascú està mantenint el que seria aquestes ganes de llegir, sigui més digital, sigui més físic. Això no importa, la qüestió és que segueixi llegint. I jo crec que també s'ha de buscar la part positiva del Covid. Ara la Ivana parlarà, per exemple, del teatre, però jo el que tinc la sensació és que potser perquè estan confinats no podíem fer moltes activitats, i ara mateix també, que no pot anar molt lluny. Jo m'he agafat com una febre del teatre i vaig cada 2 per 3 al teatre i crec que vaig molt més al teatre ara que no pas quan abans de la pandèmia. Vull dir, m'ha agafat aquestes ganes, no sé, boges d'anar al teatre i no sé exactament per què. I jo crec que això també farà reactivar la cultura, vull dir, per buscar una mica la part positiva del que seria el confinament i la pandèmia i tot això. Vull dir, veient tot el que se'ns ha privat, volem una altra vegada recuperar la cultura. I ara suposo que parlarà la Ivana. No estava segura si havies acabat o no, Joan. Disculpa. Em sentiu? Bé? Perfecte. Molt bé. Doncs, ostres, em fa molta il·lusió estar compartint aquesta xerrada amb 2 persones que també són com de mons molt diferents, però també units per la cultura. I soc molt curiosa, llavors em fa molta gràcia ficar-me en aquests diferents mons
deixa'm dir-te, Raül, que m'ha fet molta gràcia això que expliques que ets pianista de classes de clàssic, m'imagino, de ballet. Jo vinc del món de la dansa i això a l'Insti suposo que es manté, el que hi hagi un pianista, però a les altres escoles ja fa molt de temps que no es fa i era realment un luxe poder fer la classe amb un pianista allà. És màgic, és realment màgic. Bueno, això, que guai que estiguis fent això. Doncs, aviam, des del punt de vista de l'actor, jo intentaré generalitzar una mica, però parlaré més que res de la meva experiència i dels meus companys de professió que conec, no? I que sé per on estan passant ara. No sé en la música o a la literatura, però els actors crec que històricament sempre estem a la corda fluixa, molt abans de la pandèmia, vull dir, sempre estàs buscant-te la vida. Dins de la jerarquia d'una contractació per un actor sempre estàs al final de tot i tens molt poc control. Llavors, és un mitjà bastant que et curteix. És una carrera de fons i hi ha molts moments molt durs, cancel·lacions d'última hora, on tu no et perceps res, no t'ensabentes l'últim, moltes seleccions o processos de càsting que no acabes d'entendre com és... Bueno, és igual. Crec que ja m'enteneu una miqueta per on vaig. I això, que tens molt poc control i, per tant, sempre estàs una mica molt venut. I és molt insegur, hi ha molta gent que somia amb ser actor, hi ha molt poca feina, etc. Per tant, tot el que està passant ara amb la pandèmia, crec que els actors no ens han enganxat massa per sorpresa. Vull dir, crec que és una mica una continuació, una extensió, potser una mica més exagerada del que ja vius normalment, però vull dir, així com una persona que potser no es dedica a la cultura, que treballa en una empresa, amb tot fixe i tal, i cada cop i volta els hi tanquin l'empresa o els ERTEs, etc. Sí, suposo que per aquestes persones el xoc és molt més gran que pels que ens dediquem una miqueta a la cultura, no? Que ja estem acostumats sempre, no? A estar molt desperts i molt vius i adaptar-nos una mica a tot. Llavors, doncs, sí, a nivell de relacions socials i tot, ha sigut una hecatombe i a part, a nivell mundial, vull dir, jo crec que mai ens havíem sentit tan units a gent que viu a l'altra punta del món com ara amb aquesta pandèmia i això trobo un punt positiu, malgrat en aquell moment tan bèstia del lockdown, que estàvem tots tancats a casa, que anar al súper era una aventura i tot això, i veies per internet que un actor a l'altra punta del món estava passant pel mateix, no? És com un nexe d'unió que té la seva bellesa, també, no? I això jo ho trobo molt xulo. La meva experiència, doncs mira, a nivell laboral tampoc ha sigut tan... De fet, ha sigut bastant positiva, perquè m'ha passat una miqueta les dues coses, doncs, que he aconseguit sobreviure i també, doncs, reciclar-me, reinventar-me. Sí que és cert que vaig tenir al principi, el primer mes tenia com 3 o 4 feinetes que ja eren quasi confirmades i van caure totes, l'una rere l'altra, evidentment. Unes s'anaven posposant, unes van caure directament i llavors et quedes sense... Doncs, de cop i volta és mare meva i ara què? Doncs, com deia el Raül, tirant d'estalvis, confiant, encomanant a la verge, aviam què. I a poc, doncs, llavors vaig aprofitar per fer un curs molt potent amb una profe que està a l'altra punta del món també, que tenia moltes ganes de conèixer i mai tenia temps per fer-lo. Doncs el vaig fer un curs molt intensiu, de 40 dies, molt bèstia. I això em va anar superbé. Després també em vaig muntar un petit plató a casa per fer càstings. Doncs m'he comprat els anillos de luz, els famosos anillos de luz. Vaig invertir en una càmera mitjanament bona. Tinc un fons també, per tenir un fons neutre per quan em gravo, tot això. I a mi tot això també m'agrada, no? M'ho passo bé, doncs, buscant la millor llum, el millor enquadre i tot això. Per tant, ha sigut un treball laboriós, però que m'ho he passat molt bé, l'he disfrutat molt i he après moltes coses. Soc més autònoma en aquest sentit. I llavors han començat a sortir bastantes feinetes. Doncs la veritat és que ha sigut un molt bon any. Han sortit un parell de pel·lis, en papers secundaris, però molt xulos. Les pel·lis són molt xules. Jo faig publicitat per fora, per Espanya no en faig, però per fora... A Barcelona roda molta publicitat per l'estranger i jo faig càstings de publicitat, doncs això, per fora. I també han sortit cosetes. I una obra de teatre
en plena pandèmia, també. I no només això, sinó de 7 personatges a escena, que dius, a veure, qui és el valent que munta això ara? Doncs sí, em va trucar un director que estava buscant una actriu per fer una obra que es diu Ecus, que és molt, molt xula. Si no la coneixeu, us la recomano, és un clàssic contemporani anglès dels anys 70 que va causar molt revolt en aquell moment. I vam assajar i vam estrenar a la Seca, a l'Espai Brossa, allà al Born, a Barcelona, vam estar un mes i va anar molt bé de públic. Sí, jo crec que també, com ha dit el Joan, doncs han crescut les ganes d'anar a teatre, de gaudir el moment, no? Hem après a apreciar una miqueta més les diferents formes d'art, a donar-nos compte que potser demà ens tornen a tancar o museus o teatres o el que sigui i aprofitar més el moment, no? Se'ns ha despertat un interès per això i això és molt xulo. Això és molt xulo. Per mi la llàstima és que crec que els governs, l'administració s'omplen la boca de que guai haver tingut músics i poetes i actors regalant art durant tot aquest temps, però després això no es reflexa a l'hora de les ajudes o de valorar-ho realment. No crec que visquem en un lloc on la cultura es valori gaire. I això em fa molta pena, perquè a altres països d'Europa doncs, potser hi ha més a nivell de govern, a nivell els que ens poden ajudar, perquè jo crec que la gent del carrer ho ha entès molt bé, ha pres molta consciència en aquest sentit. I això crec que és una pena i molaria molt que es fes un salt en aquest sentit. I això. I llavors, doncs, no ho sé, per mi ha estat un any molt surrealista, molt trist per moltes coses que han passat, molta precarietat també en companys de feina, però allà estem tots, o sigui, seguim creient en el teatre, en les arts escèniques, seguim creant, seguim escrivint, seguim proposant i seguim volent estrenar. I això és supervaluós. I com veig el futur? Mira, no sé si m'estic enrotllant molt. Vaig bé de temps? Vale. Doncs jo un canvi que he vist és a nivell de càstings. Clar, jo m'he muntat això aquí a casa, en aquesta habitació, per fer-me els càstings jo, perquè, evidentment, se seguia produint tant cinema com publicitat, se segueix produint, però els càstings no es poden fer com es feien abans, una sala d'espera plena de gent, per raons evidents. Llavors, doncs, ha sigut necessari fer-te el càsting a casa. Jo no sé els músics si feu aquest tipus de càstings o no, aquestes audicions, potser després ens ho pots explicar, però els actors sí que ens posen allà davant de la càmera i pam, però normalment és això, amb un espai llogat pel director de càsting. Doncs ara t'ho fas a casa. I llavors, per mi és molt emocionant perquè he après moltes coses, l'he cagat molt també, moltes coses, però vas aprenent. Però després hi ha gent que té dificultats en aquest sentit i que no li agrada el tema tècnic. Llavors, doncs, potser es queden una mica desfavorits en aquest sentit o fins i tot perden les ganes de fer els càstings a casa. I això ens haurien d'ajudar una miqueta més, crec, els directors de càsting, perquè també fins i tot abans tu quan assisties a un càsting, et convocaven per un càsting, et deien de dilluns, per exemple, dimecres o dijous o divendres, i tu pots organitzar una miqueta la teva agenda, que sempre s'està movent pels artistes, però tens aquest marge. Però és que ara queremos un self-tape, que es diu self-tape, això de fer-te un càsting a casa, para hoy antes de las 5. I dius, però a veure, clar, això requereix una preparació, després tu has de muntar a casa, ho has d'editar a casa, has de renombrar, no sé què, és molta estona, i si ets perfeccionista com jo, imagina't. Llavors és com, crec que s'han pujat, no et diré que s'han posat a la parra, perquè per ells també després tornar a mirar-s'ho tot i veure quins sí, quins no, també és molta feina i són moltes hores. Però crec que no hi ha gaire consciència d'ostres, l'actor són moltes hores, no li pots dir el mateix dia o parlant demà a les 10 del matí, vull dir que una miqueta més de compte en aquest sentit. I després també les indicacions, o sigui, clar, tu quan estàs allà amb el teu director de càsting, doncs, no, prova així, tal, vale, veus les cares, les expressions, això ens dona molta informació als actors, no? I ara, com volta, és un PDF con las instrucciones. I clar, estàs aquí, vestit de científico loco, inventant-te una història i fas, mare meva, què estic fent? O sigui, té algun sentit això? Perquè no tens ningú humà que t'estigui guiant una miqueta. Llavors tu fas el teu producte, l'envies i dius, bueno, a veure què. No? I llavors, per sort, algunes vegades han ve el self-tape, unes altres no tens notícies i dius, no tinc ni idea de què vaig fer, no? Llavors, en un futur,
per mi seria desitjable arribar una mica... Està molt bé que ens ho puguem gravar a casa, però que hi hagi una miqueta també més interacció amb els directors de càsting o més respecte o més canxa a l'hora de tenir temps de preparar-te o de gravar-ho bé i tot això. Doncs està molt bé, no? Ens evitem estar 3 hores, potser una sala d'espera veient allà 20 persones i dius uf, no sé per què m'han llamat a mi, no? Estàs tu sol, controles tu i tal, però bueno, buscar el terme mig, perquè ara crec que és en plan, hazme esto, grábame lo otro, grábame lo otro. Però jo soc una productora, saps? Una mica això. Però per a mi el balanç és positiu, ha sigut bastant positiu, sí. Gràcies. Raül, ens contestes lo del càsting que deia la Ivana? Doncs sí, mira, 2 cosetes que m'ha dit la Ivana. Primer, això del pianista de dansa, jo estic a l'Oriol Martorell i allà també hi ha pianistes. I hi ha més escoles, vull dir que no s'ha perdut del tot. Vull dir que... I sí que és veritat que és un luxe. Pels alumnes tenir música en directe, però és que per nosaltres també, no fa molts anys que faig aquest tipus de feina, però és espectacular també veure com el progrés que fan i passen coses molt boniques que a vegades pensem que en el món de la cultura només passa al teatre o en un escenari i a les aules és també molt flipant perquè és on es cou tot això i hi ha molta màgia allà. I després, amb això dels càstings, mira, aprofito també per dir-vos que justament ara jo estic fent el musical Pegados, que estem al Teatre Condal fins al 31 de maig. Així que si voleu venir, esteu convidats tots els de la xerrada. Ja m'ho manegaré. I a tothom que ens vegi, que vulgui venir. I volia afegir a les dificultats d'aquesta... Nosaltres de càstings sí que hem fet online. Bueno, online es fa alguna cosa, però també hem fet presencials i llavors ara el que passa que cada 2 per 3 ens hem de fer tests d'antígens, no? Com cada setmana, vinga, pam, test d'antígens. I cada cop que tens un bolo, el test aquest. Que no sé si són molt fiables i tal, però bueno, és com una rutina que ha entrat també en tot això, no? Del teatre i dels concerts i tot això. Mira, Raül, seguim amb tu, que m'ha arribat per WhatsApp una pregunta que diuen que els separadors aquests de metacrilats que es posen ara a les orquestres afecten a la qualitat de la música? Home, a veure, els separadors de metraquilats són per aïllar una mica el so. Vols dir que es fiquen ara a vegades pel tema Covid, no? Sí, clar, afecta. O sigui, qualsevol material que fiquis tu rebota el so. Si, per exemple, tu posa't a parlar davant d'un mirall i el so és més metàl·lic. Per això hi ha tots els materials que hi ha en un estudi de gravació que fan que no reboti o en un auditori perquè la ressonància sigui bonica. Però, bueno, la veritat és que no ho he vist, aquest tipus de... A vegades es fiquen per aïllar, per exemple, una bateria i que llavors puguin agafar el so i tal. Però, bueno, no crec que sigui un impediment per disfrutar d'un concert, la veritat. Ens diuen també que ara mirem moltes més pel·lícules a través de les plataformes online. Penseu que els locals de cinema desapareixeran? Bueno, si voleu, no soc gens experta en això, però si voleu, ja que es tracta del món del cinema i tot això, doncs sí, però crec que hi ha un procés que ja va començar fa molts anys, que s'anaven tancant sales i sales mítiques de Barcelona i de molts altres llocs de Catalunya. Crec que anirà a la baixa, sí, crec que cada cop més estem enganxats a una pantalla petita a casa individual i antisocial. I sí, crec que, evidentment, quedaran uns cinemes que seran els mítics perquè hi ha molta gent que encara gaudim de l'experiència. Però no sé si es revertirà aquest procés. Diria que no crec. Es mantindran, evidentment, sales, però no crec que vagi a l'alça. Hauria de canviar molt tot. Ara per tu, Joan, què en penses de la paradoxa que és l'obertura de noves llibreries a Barcelona en ple confinament, com per exemple la Byron, Finestres, Fahrenheit 451, l'Ona, entre d'altres? Jo crec que està bé. Sempre que sigui promoure el que és la lectura, és perfecte.
a nivell presencial de comprar els llibres o a nivell virtual, sigui per internet o el que sigui. Jo crec que ens hem d'adaptar a tots els formats. Això mateix, això del cinema, per exemple, que estàvem comentant. Hi haurà gent que ho mirarà des de casa, però hi haurà gent que preferirà anar al cinema, a veure davant de la pantalla gran. Hi ha gent que segueix preferint l'experiència relacional i l'experiència presencial. Jo, per exemple, m'agrada molt anar a les biblioteques o anar a les llibreries a buscar llibres. Però al mateix temps, si no hi ha un llibre allà, doncs l'hauré de buscar per internet. Una mica és això, cadascú s'adapta al que pot. I les llibreries estan molt bé perquè estan a peu de canó, vull dir, estan resistint les llibreries perquè ho tenen molt difícil. I si obren en aquest moment, és xapó, vull dir, estan fent un gran esforç i jo crec que se'ls ha de recolzar totalment. Jo encantat de que continuïn obrint. Una pregunta així pels tres, una pregunta difícil. Quina seria la millor vacuna per la cultura ara, en aquests moments? Pensava que deies vacuna normal. No. En cada un dels vostres sectors. Per mi, que hi hagi més ajuts i que no siguem, aquella cosa que ha dit el Raül també, no? És el sector bohemio, bueno, ja s'apanyen, ja lo hacen gratis, o ja les gusta tanto que aquesta cosa que està tan inculcada a la consciència general col·lectiva i és molt equivocada. La cultura és saviesa, és aprenentatge, són hores i hores, és estudi, és dedicació, és tan important com la física quàntica. Saps? Pues això, que entri i que es reflecteixi. Bueno, tot i que a nivell d'investigació també estem molt malament. Vull dir, potser no he triat un bon exemple en física quàntica, però és tan important com, jo què sé, com una mega empresa. Vull dir, és igual d'important, però és que fins que no prens consciència d'això, no sé, és lluitar contra un tità. És la meva opinió, eh? Jo crec que sí, lligant amb el que dius, és, i el que havies dit abans, que diguéssim, el govern o la societat prengui consciència de la importància, que és algo important, no? Perquè és com, sí, ho fiquen en la cosa de l'entreteniment, de jiji-jaja, i llavors no es valora, no? Com deies abans, com altres països d'Europa. I jo crec que també la visió de la societat, de les nostres professions, es perden la part aquesta més rutinària, no? De dir, vale, doncs jo vaig ara a acompanyar dansa i fitxo, com qualsevol, com el venedor d'un supermercat, no? O sigui, faig les meves hores i no sé què, i dedico les meves hores a estudiar, tu t'estudies un guió, i el Joan es passa hores escrivint o pensant, no sé què. Vull dir que com que ells només veuen el resultat final sobre un escenari o en una pantalla, o no s'imaginen tot això per desconeixença, jo suposo que és, no? Potser hauríem d'això, amb aquest tipus de xerrades, explicar realment què signifiquen aquestes professions, no? I la feina que fem cada dia, no? No només el resultat final del producte. Jo crec que, com molt bé diu el Raül, és un tema de reconeixement, sobretot, del que és no només el producte en si, sinó també l'esforç que hi ha hagut al darrere. I ja, per exemple, parlem d'una pel·lícula, que evidentment també tarda molt, però escriure un llibre, pots estar anys i anys escrivint un llibre. Vull dir que déu-n'hi-do la feina que fas per després, ja no parlo d'un reconeixement econòmic, perquè jo no sé si hi ha hagut mai unes subvencions importants a nivell cultural, jo almenys des de petit que no ho he vist mai. Vull dir que ja sempre ens estem queixant de la cultura dels ajuts econòmics que reben. Jo això ja ho he marcat. Però sí un reconeixement, per exemple, això que diuen doncs, que la joventut ja no llegeix i tot això, doncs sí que llegeix, però potser llegeix en uns altres formats. I aleshores és una mica adaptar el que seria la literatura a tota la gent, per tal de poder seguir promoure la cultura. I sobretot això, un reconeixement del que és l'esforç el dia a dia de la gent que es dedica plenament a la cultura. Ens pregunten si teniu coneixença del tema de les ajudes aquí a Catalunya. Estem pitjor que altres zones d'Espanya? Jo això no sabria respondre.
Jo, la veritat, tampoc puc aportar... Bueno, sé, per exemple, com us deia, l'ESMAC està super al dia i envien informació. Jo, per sort, no ho he hagut de necessitar i la veritat no sé com està la cosa en comparació. Sé que en general és molt escàs, no? Perquè 700 euros, no? No me'n recordo el que donaven els autònoms i això... I després passa una altra cosa, que has de demostrar que no has tingut ingressos i a vegades, per un bolo que has fet, que no t'arriba res, ja no et donen l'ajuda, no? O sigui, que sí que hi ha gent que ho ha passat molt malament. Sí, el mateix. Estic una mica a les fosques, aquí. Vull dir, no puc aportar gaire, però imagino que més o menys per l'estil. No et sentim, Rita? Encara no. Perdoneu. Ens diuen que som una societat molt de tendència, que només comprem llibres per Sant Jordi, només escoltem música el dia que toca, anem al cinema per estrenes o promocions. Cal sortir d'aquesta dinàmica i que la cultura sigui reconeguda com una qüestió essencial per a la nostra societat. És el que tu deies una mica, no? També, Raül, que hauríem d'entre tots plegats donar-li importància a la cultura pel que és, perquè ens estem donant compte que ara la necessitem més que mai, la cultura. La trobem a faltar, vaja. Jo crec que la cultura simplement s'ha de consumir i llavors cadascú troba el que li agrada i si escoltes o veus el mateix que tothom, no sé, aquí ja depèn de cadascú, no? Precisament avui en dia la gràcia és que a través de canals com les xarxes, al YouTube mateix, pots arribar a contingut superespecífic que encara que no estigui... És com... No? Encara que no estigui publicat o no sigui un mainstream o el que sigui. Llavors, jo aquí no m'hi fico. Cadascú té els gustos que si escoltem o no tots el mateix, doncs... No, tampoc crec que s'hagi... Home, potser a nivell estatal, si es fan, no? O els teatres públics, per exemple, o les orquestres, sí que és guai que programin algo variat, no? No només que estigui de moda, sinó que donguin veu a totes les corrents que hi hagin. Però a nivell personal, cadascú que faci l'elecció que vulgui, no? Em diuen, no penseu que assignatures com música, com literatura o teatre haurien de ser obligatòries? I com aconseguir això? Jo sempre ho he pensat, perdona, Joan, jo sempre ho he pensat, que hauria d'haver-hi més assignatures a l'escola durant tota la teva escolarització, igual que psicologia també, o gestió d'emocions i tot això, perquè crec que ens eduquem com per ser productes o per ser persones passives, en general, evidentment, després hi ha de tot, però en general, si et deixes anar, si ets passiu, acabaràs sent una persona que només es mou per tendències. Ara toca comprar l'arròs i el llibre i ara toca anar a aquesta muntanya que és la que està de moda, en comptes de tu investigar per tu mateix o tenir les teves inquietuds. Evidentment, si ho promous des de petit, doncs segurament tindràs gent amb més interessos i amb més independència intel·lectual. Sí. Estic completament d'acord. I deixeu-me, mira, precisament ara en el projecte de l'Oriol Martorell que estic, i és perquè ho conec perquè estic allà, no? I clar, hi ha el projecte de dansa o de música i és espectacular. O sigui, això demostra que si es vol, es pot, no? Perquè el de música porta 20 i pico d'anys i estan sortint uns musicals allà, perquè clar, fan les classes d'institut i les de música tot integrat, no? I llavors estan envoltats de músics, tenen moltes més hores i és un projecte fantàstic. Jo comparo amb la formació que vam tenir nosaltres i, vamos, no té res a veure. O sigui, tenen un auditori, fan concerts allà i és que veig que són nanos que creixen diferent, només pel fet de tenir aquesta cosa, aquest altre vessant cultural. Jo volia afegir que a nivell de literatura
potser sí que s'ensenya molt el que seria la llengua catalana, la llengua castellana, molt la sintaxi, jo recordo, i potser no tant el que seria a nivell de literatura. Però sí que es van llegint llibres de manera intercalada doncs, a diverses assignatures. I és curiós perquè són llibres que jo moltes vegades he recordat moltíssim, que m'han marcat molt, perquè en el curs, per exemple, he llegit 1984, de George Orwell, o no sé, una mica llibres que t'han marcat molt i jo he sigut a través del que serien les assignatures obligatòries. Vull dir que això està molt bé. I respecte a allò que dèiem de si potser llegim només per Sant Jordi, jo, a nivell anecdòtic, a Sant Jordi és quan potser llegeixo menys, perquè estic amunt i avall signant llibres i no tinc temps de res. Però sí que llegeixo molt, o intento llegir molt, perquè al final falta temps, durant tot l'any. I una recomanació que faig, que a veure si algú la vol seguir, és de fer-te una llista de llibres que t'interessarien llegir durant aquest any. I jo trobo que està molt bé perquè tu no tens temps, ja parteixes d'això. Moltes vegades seràs sobrepassat, no tindràs temps de fer res. Però si tu et fas un llistat i et poses uns objectius, doncs potser això et motivarà molt més perquè després fas el tic quan has acabat de llegir el llibre i vas a pel següent. I això et motiva molt i et fa reflexionar sobre el que estàs llegint. Jo trobo que és una manera de promoure el que seria el teu creixement personal i sobre també el que seria el futur. No et sentim, Diuen que quan llegeixes se t'activa una part del cervell que no s'activa amb cap altra activitat, amb res més. Clar, imagina't, doncs qui no vol això? I la música és un altre llenguatge i t'obre el cap, et fa més ple, més ric, més preparat. Sí. També és l'habilitat aquesta de desaparèixer, evadir-te una mica, viatjar, també diuen. I en temps de confinament i comarcal i tot això, doncs benvingut sigui. Sí, tant. Ens diuen, la música clàssica i l'òpera, més concretament, han estat i són encara un aparador de les èlits. Què penseu? Com atraure més públic als concerts? Jo crec que això ha canviat bastant. No sé, ara recordo el programa aquest que van fer Òpera en texans, per exemple, una manera d'apropar. Però, vamos, jo no consumeixo molt, però vas al Liceu i ja no es veu tant això de que era com una cosa social per relacionar-se i d'anar ben vestit i no sé què. Jo veig gent allà de totes les edats. Sí que, evidentment, sempre fa falta, no?, de promocionar i tal. Però crec que això ja és una cosa antiga que avui en dia... Clar, potser falta l'interès, no? Però és com això de llegir, no? Però també ha de sortir d'un mateix, no? A dir, a veure, això no ho he vist mai, no? Doncs a veure com és una òpera, no? Però les propostes cada dia són més modernes i això jo veig que hi ha públic bastant variat. Per la Ivana. Mira, Ivana, em diuen que en diversos moments del confinament la projecció de films en versió original ha estat superior a les doblades. Podria tractar-se d'un canvi de paradigma o és temporal degut a la crisi que ha repercutit a les grans superfícies de cinemes? No ho sé, però tant de bo hagi vingut per quedar-se, en la meva opinió. Per mi el doblatge molts creiem que és necessari, però no ho és. Crec que necessitem començar a veure les veus originals dels actors per poder apreciar realment l'experiència de la pel·lícula en la seva plenitud. Crec que una veu doblada és la cosa més... Però aviam, jo, clar, estic parlant des del punt de vista d'una persona que parla anglès, que puc entendre altres idiomes i tot això. Em poso al lloc d'una persona més gran que no ha tingut l'oportunitat d'aprendre un altre idioma. Doncs clar, ha de ser molt, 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 molt avorrit o molt difícil o molt molest veure una pel·li sense doblar. Però crec que hem d'oferir, hem de començar a obligar una miqueta a servir el cinema amb les seves versions i crear una incomoditat que potser pot durar una generació, no? Donant opcions, evidentment, però vull que l'opció per defecte no sigui la doblada, que l'opció per defecte sigui la versió original.
i que llavors tu, evidentment, si no entens aquell idioma, estàs molt incòmode, doncs posa't la doblada, però si en altres països, Portugal mateix, tenen un nivell d'anglès molt més gran que el nostre, perquè no doblen les pel·lícules. Crec que es doblen només a França i a Espanya i a Itàlia, crec que la resta, i és que es reflexa amb el nivell d'anglès que tenen altres. Bueno, això és una cosa molt meva personal, de que es deixi de doblar tant. Que ja sé que molta gent es quedaria sense feina, però crec que l'evolució va cap allà, per mi, al meu parer. A veure, no sé si tenim més preguntes, no? En principi no. Jo us demanaria, no sé, un desig, sobretot administracions potser més locals, no? Perquè ara espero que ja el confinament comarcal ja que li quedi poquet, no? Però per potenciar també més la cultura a nivell local, què us sembla, no sé, alguna idea, no sé, què penseu que es podria fer a aquest nivell? A nivell local, ara que ho comentaves, jo trobo que està molt bé, per exemple, els concursos literaris. I això és una cosa que nosaltres també com a editorial també estem promovent una mica tant com podem. Per exemple, al meu poble, que ja des del confinament, que allí no hi he anat, precisament per això el trobo molt a faltar, que és de Lleida, doncs el que fem és, aquest any ja farem el segon concurs literari. I és la primera vegada que s'havia fet allà. Vull dir, és una manera de promoure, perquè la gent escriu. I ara s'han inscrit molta més gent que l'any passat, per exemple. I és una manera de promoure la cultura a nivell local. I gent que, per exemple, no havia escrit mai o que no ho feia, no sé, no havia tingut aquesta necessitat, doncs ara sí que ho fa i se senten motivats per fer-ho. Jo trobo que està molt bé. I després també projectes de reunir, fer antologies, per exemple, de diversos autors i autores, això també va molt bé. Per exemple, això que vam fer amb històries confinades de diversos autors i autores de Sant Boi de Llobregat va ser també molt positiu perquè seria el patrimoni cultural local. I jo trobo que iniciatives d'aquest caràcter van molt bé. Jo crec que el major desig és que facin inversió, no? Els ajuntaments, no? Pues el màxim pressupost que... Però no, a vegades no, com deies també, Ivana, s'omplen la boca en plan, pues mira, hem fet aquest auditori o aquest teatre. No tant en instal·lacions a vegades, sinó en projectes, no? En realment la gent que fa la cultura, no? Jo què sé, grups locals de música que assagen no sé què, doncs promoure aquest tipus de concerts de grups locals o subvencionar o cedir espais a associacions musicals que ja una mica ho fan, no? Però, bueno, pues, tots els esforços que puguin fer crec que mai està de més. No? Jo, recollint una mica el que dius tu també, Raül, és a més, potser ser més creatius, no? Perquè segurament amb els poquets recursos que hi ha, però clar, ara hi ha la limitació de, ostres, però no podem agrupar la gent al mateix espai, per tant no ho podem fer. Per què no ens parem un moment És un trencaclosques. Estem obligats a reinventar-nos. Estem obligats, amb el que tenim, fer una altra forma de les coses per fer-ho possible. Doncs seiem un moment i veiem, potser és treure els grups musicals, les bandes locals, al carrer. Doncs un dia de concerts de les bandes locals, al carrer, a la cantonada aquesta, tindràs jo què sé, el mateix amb grups de teatre i al carrer no tens aquella cosa de la contaminació de l'aire, tot això, o mil formes o fórmules que puguin funcionar. La qüestió és fer una mica de canvi de mentalitat, no? Doncs moltíssimes gràcies, Joan, Raül i Ivana, per haver acceptat aquesta invitació i esperem que algun dia puguem fer una tertúlia presencial aquí a Castelldefels i puguem comptar amb vosaltres també. I agrair a tots els que ens han seguit avui en aquesta xerrada de debat sobre la cultura en la pandèmia i convidar-vos al proper mes, que farem una xerrada el dia 20 de maig sobre trencant estereotips, noves masculinitats i feminitats, i Amparo Tomé serà qui introduirà el tema,
que és sociòloga i especialista en coeducació. Així que moltes gràcies i bona nit a tothom. Gràcies. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu, que vagi bé.